ya, sanidad, esa sanidad. Trata ya, sanidad, esa sanidad. Los trabajadores de las ambulancias, Domingo, que están siendo atropellados en sus derechos laborales, cumpliendo 12 horas de trabajo y con un recorte del 12% en su sueldo. Todo para que la empresa se siga forrando a costa de su trabajo y a costa del sufrimiento del pueblo. Y hoy estos trabajadores se ven recortados en sus derechos, haciéndolos trabajar más tiempo, más horas, por menos dinero, mientras el empresario de Ambulancias Domingo veranea sin importarle las consecuencias. Por eso hoy la gente de la Vereda San Martín está dando aquí apoyo, porque decimos que la salud es un derecho. Con la salud no se lucra, la salud no es un negocio, la salud es un derecho adquirido por todos. A fuerza de luchar durante años para conseguir este estado de bienestar que hoy estamos perdiendo. Sí, hola, soy un trabajador de aquí de Ambulancia Domingo. Estem des de diumenge a la matinada, dilluns, acampats aquí per reivindicar pues, que ens volen treure un 9,2 que la patronal no vol assumir i, bueno, com sempre passa aquí, assumim els treballadors. Llavors ho veiem algo molt abusiu, no ens diuen la raó concreta per què ens ho treuen i des de llavors els treballadors hem decidit acampar aquí davant de l'empresa perquè se'ns senti i, bueno, i que la gent sàpiga la situació en la que ens trobem. Que és una situació que ja tenim un sou congelat, ja han tingut unes altes retallades i ara ens venen amb això. I, bueno, i estem aquí intentant reivindicar i aviam si podem solucionar-ho d'alguna manera. Perquè hi ha molta gent i aquí hi ha molta família i no pot ser que ens facin aquestes retallades tan salvatges. Bueno, en un principi havíem posat, ara tenim aquesta espècie de toldo, havíem posat una tenda de campanya perquè era una acampada indefinida, diguem. Volíem quedar-nos a dormir aquí, inclús hi ha torns, tots els treballadors participen. I bueno, pues quan es veu que van tindre queixes d'uns veïns, que precisament els veïns estaven aquí amb nosaltres, i bueno, aquí, si algú coneix la zona, veïn no hi ha cap, són tot oficines i empreses. I bueno, va vindre a Guàrdia Urbana, algú s'havia queixat, suposem que l'empresa o algú de l'empresa, i ens va fer retirar les tendes que teníem aquí posades. A conseqüència, que els companys que es queden aquí la nit pues, tenen que dormir al ras o als seus cotxes. I només us vull ensenyar un permís que ja es va demanar per fer aquesta acampada, que ens ho van donar el dia 3 del 8. O sigui que tot això, mira, jo t'ho poso ara aquí davant de càmera. I Guàrdia Urbana, al·legant que estaven fent un ús indebit de l'espai públic, ens va dir que ens la traiéssim. Vam dir que si no la traien, què passaria? Bueno, pues, que llavors ells activarien un altre pla amb el seu protocol, que seria vindre Mossos d'Esquadra i desallotjar i treure les tendes. I bueno, ja ens veiem així. Que bueno, jo no veig que fem tant follon, els veïns estan amb nosaltres i bueno, suposo que deu ser també la mala fe de l'empresa que com sempre bueno, no apoya gaire els treballadors i en aquest cas pues, clar, tampoc ho farà. I aquí estarem fins que faci falta. Això també que quedi clar a tothom.